Des de la regidoria d'Esports de l'Ajuntament de Camprodon es vol impulsar tot un paquet de mesures per convertir les instal·lacions de la piscina municipal en un equipament més sostenible i millor adaptat per a les persones amb mobilitat reduïda i al públic en general. A més, també es vol canviar el tipus de gestió d'aquest equipament. I és que el consistori voldria que fos una associació o una entitat sense ànim de lucre qui gestionés a partir de la temporada vinent la piscina municipal. A més, es té la intenció d'obrir l'equipament un mes abans del que és habitual. Per aquesta legislatura ens hem marcat com a objectiu prioritari convertir la piscina municipal en una instal·lació més sostenible econòmicament. En aquest sentit, estem actuant sobre la piscina petita de la instal·lació, la qual cosa ens permetrà estalviar-nos gran part del pressupost de socorrisme, una quantitat important, i també estem treballant amb els serveis tècnics per adaptar la instal·lació a les persones amb mobilitat reduïda. Un altre tema important que ja estem treballant i que en els propers dies ja sortirà inclús a concurs és que volem que la piscina, tant al bar com a la gestió d'entrades, vagi a càrrec d'una entitat del municipi. Crec que serà un tema important també pel que fa a la gestió i que donarà una dinàmica diferent en la seva gestió del dia a dia. Aquest estalvi que generem amb el tema del socorrisme ens servirà per donar més servei als vilatans i vilatanes, ja que aquest any la temporada començarà el dia 1 de juny, allargant pràcticament la temporada de la piscina en un mes.